Aquest diumenge 1 de maig es va celebrar a la Garriga la tradicional cursa de fons de les tortugues, una 21a edició que ha reunit més de 800 corredors. Este año es la cursa que hemos tenido más participación desde que lo estamos organizando, 820 inscritos, y porque cerramos el jueves a mediodía, a miércoles, porque si no sería una locura. Aquesta alta participació es deu sobretot a que es tracta d'una cursa pensada per a tots els públics, ja que ofereix diferents recorreguts. Hi ha les tres curses infantils, que la, bueno, és lo, fa 10 anys que la fem, és poder lo que ens dona una mica més de feina, i llavors ja vam començar fa uns anys a fer la cursa de 7 per la gent que s'iniciava a córrer o que volia anar més ràpid, i llavors tenim la que hem fet tota la vida, que és la de 14 quilòmetres. La cursa clàssica de 14 quilòmetres està molt ben valorada pels participants, sobretot pel seu recorregut que passa pel centre del poble i pels seus voltants. És una cursa molt maca, que ens agrada molt a tota la família, que venim des dels petits fins als grans. I cada any venim, cada any, portem molts anys fent-la. Jo encara no l'he fet mai, a mi la primera vegada, però té molt bona pinta, de veritat. Espero que sigui molt divertida, que sigui una miqueta de muntanya, una miqueta de fal i hi ha molt bon ambient, però tant espero passar-m'ho bé com a mínim. Enguany, la cursa ha comptat amb la participació d'un nou corredor, en Benet, el gegantó de la Garriga.